Aquesta concentració d'avui és fruit del desgast, és fruit de molts anys de demanar, de fer reunions, d'esperar i de no trobar una resposta. Llavors, vèiem que l'única manera que teníem de reivindicar que el Centre Històric de Valls volem que definitivament pugui trobar una solució era començar a mobilitzar-nos, començar a sortir, a fer soroll, a expressar com ens sentim i d'aquesta manera anem fent les diferents mobilitzacions que tenim previstes. La vida real és que el centre històric o el cuidem i el defensem o el deixarem entre tots que es vagi morint i en principi si estem aquí és que no volem que això passi i que tenim ganes de cuidar-lo. Patim una degradació urbanística, comercial, social i humana. Davant la creixent degradació, davant la creixent indignació, davant el creixent protagonisme de la delinqüència, davant de la inoperància de la policia, davant l'augment de la por de venir al centre històric, davant la lentitud i ineficàcia institucional, davant la manca de capacitat per aprofundir, davant la poca repercussió de les queixes, opinions i aportacions dels que vivim o treballem al centre de Valls, davant de les greus baralles, davant de les carreres de cotxes, davant dels robatoris, davant de la compra i venda de droga a plena llum del dia amb total impunitat, davant de la greu situació de pobresa que pateixen molts dels nostres veïns i veïnes, davant de la brutícia i la deixadesa dels nostres carrers, davant de les cases que ens cauen al damunt. Volem dir prou, com ja hem dit tantes altres vegades. La solució al centre històric de Valls no passa per omplir els carrers de policies i càmeres de seguretat. Volem salvar el centre històric, volem salvar Valls, volem visibilitzar la vida al centre històric, volem fer-nos veure les que hi vivim, les que hi treballem, les que hi passegem, volem reivindicar les possibilitats del centre històric. Estem cansades d'explicar quin és el canvi que el centre de Valls necessita. Estem esgotades de suplicar que necessitem mesures urgents.